Els gegants i la dansa tradicional han protagonitzat la tarda de Sant Miquel. Així, a les 6 de la tarda, el racó dels gegants vells s'ha omplert de gom a gom. I és que tant grans com petits s'hi han acostat a veure la tradicional ballada de tots els gegants, el gegantó, els capgrossos i el gall. Una celebració que ha continuat amb una altra de les activitats protagonistes d'aquesta festa major, una cercavila al ritme de la formació Inxabres Band de Vilanova i la Geltrú, que ha acabat a la plaça del Palau on han gaudit d'un berenar amb coca. Mentrestant, pocs carrers més enllà, a la plaça de la Llibertat, prop de 400 persones es preparaven per gaudir de l'exhibició de dansa folklòrica catalana a càrrec de l'Esbart Dansaire de Molins de Rei. I a les 7 en punt, els artistes han començat l'actuació. Hi han participat el grup infantil, el juvenil i el cos de dansa, els quals han interpretat més d'una desena de balls tradicionals. A més, per altra banda, aquells i aquelles que han volgut ballar de manera més lliure sense coreografies també ho han pogut fer a altres punts de la vila. Per exemple, el Foment Cultural i Artístic, on moltes parelles han gaudit d'una vesprada de ball amb música en directe a càrrec de Pentagrama. Una activitat, però, que des de l'entitat han volgut recordar es du a terme cada diumenge. O bé el pati de la Federació Obrera, on el DJ John Kiep ha fet moure l'esquelet a molts i moltes al ritme de música més actual i estiuenca.